L'Agència Catalana de Turisme vol ser l'entitat que ofereixi cada vegada un millor servei cap al sector, i aquest millor servei cap al sector el podem oferir tant el que seria el sector privat a través de les més de 1.250 empreses afiliades i adherides a la nostra entitat, i que el que farem seran dues coses. La primera és simplificar-los i la manera a través de la qual poden treballar amb nosaltres, i la segona és que volem doncs també donar tot el nostre coneixement, el nostre talent humà, i també disposar dels nostres recursos perquè ells puguin créixer juntament amb nosaltres. I l'altra gran forma de treballar al cap i a la fi serà doncs treballar colze a colze amb els patronats de turisme de les Diputacions i de l'Ajuntament de Barcelona, i també en aquest cas doncs agrupacions empresarials, per fer plegats doncs que aquest pla de màrqueting turístic del país doncs realment sigui un pla de màrqueting de Catalunya.